Les fortes ratxes de vent a primera hora del matí han fet que Protecció Civil mantingui l'alerta del Pla Especial d'Emergències per risc de vent a tota Catalunya. El 112 ha rebut gairebé 200 trucades fins les 9:30 del matí. Parlem, però, de números a nivell català. La incidència al Camp de Tarragona ha estat menor, encara que durant aquesta matinada s'ha superat el llindar dels 86 km/h. Per sort, només s'han produït desperfectes lleus o afectacions a la circulació de la ciutat, com per exemple una comunitat de veïns al carrer Goya de Tarragona que ha vist com el vent ha arrencat una de les tanques del pati, malmetent el mur exterior i alguns elements de jardineria a l'interior del jardí. Tot i així, Protecció Civil manté l'alerta i l'Ajuntament ha decidit tancar per seguretat l'accés als parcs de la ciutat, Saavedra, Amfiteatre, de Bonavista i de la Coma. També han recomanat que els escolars no surtin a l'exterior a l'hora del pati i que no facin activitats a l'aire lliure. El fort vent també afecta els treballs de col·locació de la malla protectora de l'edifici Atlàntic per evitar futurs despreniments. Fins que no estigui col·locada, no es tornarà a reobrir el trànsit a la rotonda de la Font del Centenari. També s'ha tallat el pas de vianants a la cantonada entre Vidal i Barraquer i el carrer Torres Jordi per evitar els despreniments que puguin caure dels treballs que s'estan produint a l'edifici que hi ha a la cantonada. Les ratxes de vent també estan afectant a la recentment inaugurada Festa Major de Vilaseca. La tradicional celebració als Tres Tombs s'ha anul·lat. Aquesta és la imatge dels últims participants sortint del punt de trobada al costat de l'escola La Canaleta, on havia de començar el recorregut. Però l'afectació més important seria la del nou circ dels Somnis, que ja havien instal·lat al parc de la Riera i que ara hauran de traslladar a Via Màxima, on anys anteriors s'havia posat l'embalat de les festes. Des que estigui operatiu, els actes programats al circ dels Somnis se celebraran al pavelló. En cas que ja hi tingui lloc o una altra activitat, es posposaran.